enquesta mundial del projecte Societat Creativa. En quin tipus de societat somia viure cada persona? Desenes de milions de persones enquestades a 180 països, centenars de milers d'hores de vídeo, terabytes de dades, més de 15 milions d'hores de temps personal de participants del projecte de Societat Creativa de tot el món. I tot això per mostrar com volen viure les persones de tot el món. Només a la Societat Creativa es garantirà que els desitjos de totes les persones de tenir una vida confortable, segura i feliç es facin realitat al 100%. Tot això està establert en els 8 fonaments de la Societat Creativa, que és la base del teu futur feliç. Mira aquest vídeo i entendràs per què la Societat Creativa és exactament el que tu vols. Primer fonament, vida humana. El valor més alt a la Societat Creativa serà la vida humana, és a dir, la teva vida, així com la vida de qualsevol altra persona. Tota la humanitat esdevindrà una civilització unida i això garanteix l'absència de guerres, diferents conflictes i crisis. Per fi obtindràs la confiança que estàs veritablement protegit. Segon fonament, llibertat humana. A la Societat Creativa seràs lliure i estaràs protegit. Ningú no podrà violar els teus drets i llibertats. Ets ciutadà del món i podràs viatjar lliurement. I si vols, podràs canviar fàcilment de lloc de residència. La Societat Creativa és la veritable llibertat i igualtat. A la Societat Creativa no hi haurà necessitat de lluitar pels drets de les minories, perquè no hi haurà ningú superior ni inferior. Tots tindran un estatus superior, l'estatus de ser humà. No hi pot haver ningú ni res a la Terra per sobre de l'ésser humà, la seva llibertat i els seus drets. Tercer fonament, seguretat humana. La Societat Creativa garanteix la teva seguretat. L'economia de la Societat Creativa garanteix a cada persona l'absència de crisis i inflacions. Estaràs protegit i tindràs totes les benedicions. Ja durant el període de transició a la Societat Creativa, se us proporcionarà un habitatge gratuït d'un mínim de 60 metres quadrats per persona en propietat privada i no hauràs de pagar els serveis públics. Cada habitatge estarà equipat amb generador sense combustible que et proporcionarà a tu i a la teva família energia gratuïta i il·limitada. A més, en aquest mateix període de transició, cada mes rebràs un ingrés bàsic incondicional equivalent a $10.000 al dia d'avui, sense haver de pagar cap impost. Només hauràs de decidir com gastar els teus diners. Pots començar ara mateix. Creus que primer pagaràs tots els teus deutes, però es cancel·laran. Creus que gastaràs aquests diners en tractament mèdic o en estudis, però tindràs la millor educació i assistència sanitària gratuïtes a la teva disposició 24 hores al dia, 7 dies a la setmana. A la Societat Creativa, la teva seguretat serà la màxima prioritat i totes les tecnologies estaran orientades a millorar la teva qualitat de vida. Cada casa estarà equipada amb un replicador de matèria que et proporcionarà el teu menjar preferit, roba i altres articles necessaris. Gràcies a la càpsula de salut, t'oblidaràs per sempre de les malalties i sempre estaràs sa. No és això amb el que has somiat tota la vida, però això encara no és tot. Quart fonament, transparència i accessibilitat de la informació a tothom. A la Societat Creativa, els mitjans de comunicació pertanyen exclusivament a la societat. Els mitjans de comunicació serviran als interessos del poble i reflectiran la informació de forma veraç, oberta i honesta. A més, tu podràs rebre informació precisa sobre el moviment i la distribució dels fons públics en qualsevol moment. Els diners públics són, abans de res, els teus diners i has de saber com es gasten i amb quins fins. Cinquè fonament, ideologia creativa. Ja no et manipularan la ment ni t'espantaran amb enemics imaginaris. Ja no se'ns empenyarà a enfrontar-nos ni a dividir-nos en nosaltres contra ells, perquè a la Societat Creativa estarà prohibida tota propaganda de violència, inhumanitat i segregació. La Societat Creativa establirà totes les condicions per al desenvolupament i l'educació d'un ésser humà amb majúscules. Els nostres fills seran educats segons els principis d'humanitat, bondat, amistat i el respecte mutu. Precisament aquestes qualitats
formaran la base de les relacions entre les persones de la societat creativa. Sisè fonament, desenvolupament de la personalitat. A la societat creativa podràs estudiar on vulguis i formar-te per arribar a ser el que vulguis, i tot això serà absolutament gratuït. L'educació a la societat creativa desbloquejarà el teu potencial individual en un 100%. Se us proporcionarà un programa específicament adaptat per maximitzar les teves capacitats intel·lectuals. Tot procés educatiu serà interessant i atractiu. Tindràs accés a tecnologies avançades en educació i desenvolupament. Podràs estudiar a qualsevol lloc del món i en qualsevol moment que et convingui. A la societat creativa, el món del coneixement està obert per a tu. Sisè fonament. Justícia i igualtat. Si decideixes treballar, podràs triar una professió que et proporcioni alegria. Hi haurà una setmana laboral de 4 dies, amb una jornada de 4 hores. A més, tindràs 2 vacances a l'any totalment pagades. Cada lloc de treball té una remuneració decent. El salari per a llocs especialistes i professions idèntics serà el mateix a tot el món. A més, la justícia i equitat garantiran que no hi hagi més monopoli privat ni ús irracional dels recursos. Tots els recursos naturals pertanyeran a totes les persones, inclòs tu. 8è fonament. Autogestió de la societat. A la societat creativa, per primera vegada en la història de la humanitat, es crearà una civilització unida de tots els éssers humans. Tot el poder pertanyerà a totes les persones, a tu. La gent sap què vol i com vol viure. Totes les qüestions socialment importants seran decidides per les mateixes persones en una plataforma oberta en línia. Els especialistes seran responsables de l'execució de les tasques que se'ls assignin, seran nomenats i controlats pels mateixos ciutadans, com que tots els processos seran transparents. La corrupció i la dictadura seran impossibles a la societat creativa. A la societat creativa tu decidiràs per tu mateix com viure. Per primera vegada en la història de la humanitat, el teu futur està a les teves mans. Els 8 fonaments de la societat creativa es formen a partir del nostre desig de viure com a éssers humans. Tots volem viure en un món sense guerra, sense violència, sense tirania, sense pobresa, sense inflació ni cap crisi, sense consum absurd i total. Si vols pau, seguretat, confiança, assistència sanitària i educació gratuïtes de qualitat, llibertat de moviment per tot el món, un ingrés bàsic incondicional, accés a l'energia gratuïta, la societat creativa farà realitat tots els teus somnis. Tot això es pot aconseguir fàcilment en els propers anys. Com fer-ho? Parlant del projecte a tanta gent com puguis, a tothom. El que et separa del món dels somnis és el teu veí i totes les persones del teu entorn que encara no coneixen la societat creativa. Vols que la societat creativa arribi com més aviat millor? Actua. Conta'ls a tots de la societat creativa. Per primera vegada en la història de la humanitat, el teu futur està a les teves mans.